I des de sempre, i fruit d'una educació sexista, les filles majors han tingut una càrrega de responsabilitat domèstica important i ben diferent de la dels fills majors. Avui en dia podríem pensar que aquesta realitat està superada gràcies a una educació més igualitària a casa. Tanmateix, les denúncies de moltes adolescents en les xarxes diu el contrari. 14 anys tenia Mari Carmen quan va assumir bona part de la cura de les dues germanes menors. Com els pares se n'anaren a treballar fora, pues entonces tenía que ayudar. I es convertia en una segona mare. Para mí era normal, pero no era lo normal. Una responsabilitat que no hi pertoca per l'edat i té un nom, la síndrome de la germana mayor. Toda aquella responsabilidad que ponemos en la primera hija que tenemos y que cargamos en esta todas las responsabilidades de ir educando a los hermanos pequeños que han venido. Quan va néixer el meu germà, ma mare m'enreava en la meva germana i en els amics i jo era com una mascota. Jo era la que le defenia i tot. Un grau d'hiperresponsabilitat que amb el pas del temps pot passar factura. No pot disfrutar de situacions d'oci, no pot pensar en si mateixa perquè sempre està per i per als demés. Són símptomes de que n'hi ha que parar. I posar límits. Saber dir la paraula màgica no. Saps dir, no, mira, fins ací apleguem. No molt. Una realitat fruit d'una educació sexista. Un biaix de gènere que, tot i estar en el segle XXI, les noves generacions de germanes majors continuen denunciant per les xarxes socials, tot i que algunes comencen a frenar. Es algo que veo muy común en chicas de 18 o 20 años cuando vienen a terapia, que todo esto ya lo van eliminando y se van dando cuenta cada vez antes. Disfrutant d'allò que els correspon per edat, independentment del sexe.